Sovint, quan parlem del consum de drogues a l'adolescència, el que ens trobem és que la gent el primer que pensa és en tot el que té a veure amb campanyes publicitàries, eslògans, anuncis, el no et droguis, i també tot el que es fa des dels instituts a nivell de xerrades. I això és una part d'aquesta prevenció, però la prevenció va molt més enllà. Si només ens quedem amb això, ens quedarem curts. Aleshores, quan nosaltres parlem de prevenció, estem parlant de donar-los a aquests adolescents eines, estratègies, perquè puguin afrontar totes aquelles situacions que es aniran trobant al llarg de la seva vida i, evidentment, que les puguin resoldre d'una manera efectiva, d'una manera adaptativa. I això només es pot aconseguir si es treballa des dels adults que envolten aquests adolescents. Evidentment, els pares, no només els pares, però sí, els pares són molt importants, i tots els adults de referència d'aquests adolescents. Voldríem que els nostres fills i les nostres filles no provessin les drogues, voldríem que se'n mantinguessin a distància, però la realitat és que les drogues formen part de la nostra societat i són presents. I, per tant, l'objectiu de la prevenció ha de ser realista i ha de ser donar-los eines perquè ells aprenguin a conviure amb aquestes drogues, intentant evitar els efectes nocius que poden tenir. Per aconseguir això hi ha 3 aspectes que són molt importants. El primer, que és retardar al màxim l'edat d'inici d'aquest consum. Per què? Perquè nosaltres sabem que a l'adolescència una de les coses que passa és la maduració del sistema nerviós central, del cervell, i aquesta maduració ens facilita tota una sèrie d'aprenentatges. Quan abans es comença a consumir, evidentment aquests aprenentatges no s'han consolidat i això sabem que després produeix més problemes en el consum i també més problemes de conducta, més problemes de comportament. Un altre dels aspectes importants és prevenir el que entenem per consum problemàtic. El consum problemàtic és aquell consum que interfereix en aspectes importants de la vida d'aquest adolescent, ja sigui en els seus estudis, ja sigui a nivell de relacions familiars, de relacions d'amistat, inclús d'activitats de lleure. És a dir, és un consum que el que dificulta és que aquest adolescent pugui tenir un desenvolupament sa, un desenvolupament saludable. I el tercer factor important, el tercer aspecte important a tenir en compte és prevenir tot el que són els riscos associats. Els riscos associats són, per exemple, accidents de tràfic, com pot ser accidents de cotxe o de moto, però també relacions sexuals sense protecció o entrar en baralles, és a dir, tots aquells comportaments que es donen quan l'adolescent està sota l'efecte del consum de substàncies. El que pot fer la família és tan senzill i alhora ens pot semblar tan complicat que és ser-hi, seguir estant. I seguir estant vol dir dedicar-los temps, dedicar temps per fer coses junts, per parlar, per seguir la seva conducta, preservant la seva intimitat, però sabent més o menys com els hi va, amb qui van, què fan. Llavors els pares segueixen sent referents molt importants, per tant és bo que siguin models de salut i de conducta, que siguin coherents, és a dir, predicar amb l'exemple. També és bo seguir expressant l'afecte, és a dir, centrar-se en aquelles actituds i comportaments que són adaptatius i reforçar-los i no posar tant el focus en els conflictes o en les conductes inadequades. I això no treu que també sigui important establir les normes i els límits clarament. Si volem allunyar els fills dels entorns i ambients de consum, doncs és bo poder-los possibilitar un ampli ventall d'activitats i entorns socials, activitats esportives,
artístiques, esplais, que tinguin valors que siguin incompatibles amb les drogues. El fet de parlar de drogues no hauria de mai ser un tabú, se n'ha de poder parlar, perquè això és l'oportunitat que tenim de poder donar informació verídica, contrastada, sempre graduant segons el grau de maduresa. Però el que ens interessa és ajudar-los a pensar, a ser crítics, i per tant hem d'estar oberts a escoltar i tenir en compte les seves opinions. En definitiva, el que nosaltres volem és un estil d'educar que sigui enfortidor, que sigui positiu, que els doni eines per afrontar els reptes de la vida, versus un estil que sigui autoritari o sobreprotector que no és tan efectiu i no els dona aquestes eines. L'eina bàsica per assolir tots aquests aspectes que estava comentant ara la Núria és la comunicació. Si ens hi fixem, el que ha anat dient la Núria forma part de la tasca d'educar i el recurs educatiu per excel·lència és la comunicació. La comunicació és tot allò que fem. És qualsevol actitud, qualsevol gest, qualsevol paraula, però també qualsevol silenci o qualsevol mirada és comunicació. Per tant, el que estem dient és tot el nostre comportament és comunicació, ens comuniquem mitjançant el nostre comportament. I, per tant, sempre que ens estem relacionant amb els nostres fills, ens estem comunicant. La comunicació serà allò que diem, però també el com ho diem, el quan ho diem, el on ho diem. I això condicionarà el com es rep allò que diem. Per tant, és molt important, és el que vesteix aquesta part. La comunicació, una de les coses que ens facilita és disminuir els conflictes. I si tenim en compte que l'adolescència és una etapa que és bastant conflictiva, doncs això és força important. Ens facilita disminuir els conflictes i també ens facilita assolir els nostres objectius. És a dir, quan nosaltres ens comuniquem, estem buscant que els nostres fills ens escoltin, que ens entenguin, que si possible ens facin cas i també que ells es comuniquin. Per tenir una bona comunicació hi ha dos aspectes que són molt importants. És saber-nos comunicar des de l'autocontrol i assertivament. O, dit d'una altra manera, des de la calma i des del respecte. Si nosaltres, quan ens relacionem, quan ens comuniquem amb els nostres fills, perdem els estreps, si nosaltres fem retrets, si d'alguna manera no sabem mantenir aquesta calma i aquest respecte, estem allunyant-nos dels nostres objectius. Per tant, des de la calma i el respecte, buscant el moment, el lloc adient per escoltar amb interès, per parlar i també per tenir en compte les seves opinions, és a dir, també per acceptar que hi poden haver discrepàncies i mantenint, evidentment, aquesta calma i aquest respecte. Si fem això, el que estem propiciant és que hi hagi una millor convivència. És comprensible que en aquesta època de la vida dels fills a les mares i als pares els hi costi tot el tema de les normes i els límits, perquè pensen que hi haurà més conflictes, que es deteriorarà la relació, però ara més que mai és important que dediquem temps i que siguin importants. Primer per una raó molt senzilla, per millorar el bon funcionament familiar i la convivència. Pensem per un moment com seria conduir un cotxe si no hi haguessin normes de circulació. Però no només és important per això, també és molt important pel desenvolupament psicològic de les nostres filles i fills. Per què? Perquè si des de petits han viscut amb aquestes normes i límits raonables,
doncs estan aprenent a regular la seva conducta, a anticipar les conseqüències dels seus actes, adaptar-se a les frustracions que tots sabem, no?, que comporta la vida adulta, que no és de gratificació immediata, no? En definitiva, estan aprenent a regular-se, a gestionar-se emocionalment i, en conclusió, a tenir més bona autoestima. També és una altra cosa important, és que en aquesta època estan construint el seu sistema de valors. Per tant, necessiten una base segura sobre la qual poder qüestionar. Com hem estat dient, la Carme i jo tota aquesta estona, també les normes i els límits tenen una funció educativa i això no ens n'hem d'oblidar. No han de ser en resposta a les nostres pors, al nostre enfado. I com que han de tenir una funció educativa, doncs han de ser normes que siguin congruents al llarg del temps, congruents entre els dos pares, han de ser coherents, han de ser concretes, proporcionades en el fet que estem mirant. És a dir, els adolescents, una cosa supervaluosa per ells és la independència, l'autonomia. Doncs el que és coherent és que premiem la responsabilitat i el compliment de normes amb més autonomia i també el contrari. D'aquesta manera, com el que hem estat dient tota aquesta estona, el que volem de nosaltres com a pares és que transmetem un estil d'educar que enforteixi, que doti d'eines per a la vida i que no sigui ni massa autoritari ni sobreprotector.